La Fundació Santcugatenca Equànima estrenarà en el marc del Festival Internacional de Cinema Alternatiu de Barcelona la seva pel·lícula Les morts de Chan Yorinti. En principi volíem fer un documental per explicar aquí el que nosaltres mateixos com a societat de consum hiperconsumista estem provocant i que no som conscients realment, no? Però després, la Fundació vam fitxar un director excel·lent que per mi és un poeta visual, i ell va incorporar alguns elements onírics a el que en principi era un documental i s'ha convertit en pel·lícula. I amb això el que volem és crear debat aquí, tenir una targeta de presentació per estimular el debat aquí a Europa i ens impliquem una miqueta més del que ens estem implicant. La pel·lícula es va rodar fa uns anys, però la seva producció es va paralitzar per la falta de pressupost. L'any passat, amb la pel·lícula encara per acabar, Les morts de Chan Yorinti va guanyar el Premi Internacional de Lux del Festival Internacional del Cinema de Tarragona. Gràcies a això vam poder arrencar la postproducció. Encara ens faltaven cèntims i encara vam trigar quasi un any en poder aconseguir els cèntims per acabar-la ja definitivament. I justament ha sigut acabar-la i hem sigut seleccionats al Festival Europeu de Cine. Ens n'anem a Sevilla demà passat. I al Festival de Cinema Alternatiu a Barcelona també, que els ha interessat moltíssim tot el que hi ha darrere fons en aquesta pel·lícula. La pel·lícula vol ressaltar l'efecte de la deforestació a la selva amazònica peruana, tant a nivell ecològic com a nivell humà, i posar de relleu les ètnies ancestrals que cuiden un bosc tan important per al clima global. Sí, des de fa 20 anys estem treballant a Perú en projectes de cooperació al desenvolupament i des de fa uns 6-7 anys estem a la selva també, a la selva central del Perú, que és un lloc absolutament devastat pels conreus de matèria prima que venen després aquí a Europa i vam decidir donar veu una miqueta a tot el que està passant, sobretot perquè no només és un problema ecològic, també és un problema, greu problema cultural. Totes les ètnies estan absolutament desapareixent, perdent la seva essència i la veritat és que és molt greu el que està passant allà. Pensa que quan acaba la temporada de pluges i especialment entre el juliol i l'octubre-novembre, tot el cel de la selva central, i aquest any 24 ha sigut pitjor que mai, tot el cel està ple de fum i de cendres, com si nevés, quasi tot el temps aquests mesos, de la quantitat d'incendis que hi ha. Les morts de Chan Yorinti s'estrena per al gran públic a proper diumenge 17 de novembre en el marc del Festival Internacional de Cinema Alternatiu de Barcelona. Piteni chong o kama keni shinjong, ni shinjong, ni shinjong.